I no deixem el món de la investigació, però canviem d'àmbit. Avui, a l'espai de l'entrevista, volem mirar cap a noves maneres d'adquirir habitatge. Per això saludem a la investigadora de la Càtedra UNESCO d'Habitatge de la Universitat Rovira i Virgili, Rosa Maria García Teruel. Bona nit. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. L'últim any s'ha estès l'ús al territori de les criptomonedes o aquesta moneda digital. Es pot aplicar també en el món de l'habitatge? Sí, com sabeu, des de 2009 es va crear el Bitcoin, que va ser la primera criptomoneda, és a dir, un diner que no té un suport físic, sinó digital. I més enllà de l'avanç tecnològic que això va suposar, molts sectors es van fixar en la tecnologia que utilitza, que se'n denomina blockchain. Aquesta tecnologia ens permet anar registrant les transaccions, ja sigui de moneda, ja sigui d'una propietat, per exemple, d'una forma segura, protegida criptogràficament i, a més, pública. Llavors, des de l'àmbit de l'habitatge això es va veure i des de llavors han anat sorgint aplicacions que fan ús d'aquesta tecnologia i tenen la finalitat d'anar traient intermediaris en l'adquisició d'habitatge. Per tant, ara mateix hi ha compra-venda d'habitatges a través de la criptomoneda, dels bitcoins? I comença bé. Hem de diferenciar dues coses aquí. Primer, hi ha compravendes d'habitatge que es fan pagant el preu en bitcoin, que de fet a Tarragona l'any passat ja va haver-hi una. El que passa que el procediment va ser normal, ordinari, dins del mateix procediment, amb un notari, amb una intermediació immobiliària. I a part d'això de satisfer el preu en bitcoins, també estan sorgint, com comentava, aquestes aplicacions que més enllà de pagar en criptomoneda, el que permeten és que de forma gairebé instantània es pugui adquirir una propietat. Llavors, d'això sí que hi ha exemples, per exemple, plataformes com Homeland o Atlant, el que passa que moltes d'elles estan en fase d'implementació i no han dut a terme transaccions immobiliàries de forma generalitzada, però ja s'hi estan posant. Per tant, els beneficis de l'ús d'aquesta moneda al món de l'habitatge és la rapidesa o n'hi ha d'altres? Bàsicament, l'agilitat. Clar, normalment per comprar altres tipus de béns de consum, com un llibre, doncs ho podem fer online en qüestió de segons. Per contra, l'adquisició de l'habitatge sempre ha estat un procés molt farragós, que necessita molt de temps i que necessitem visitar bastants intermediaris. Llavors, han vist aquests sectors l'agilitat com una de les avantatges fonamentals d'aquesta tecnologia i més tenint en compte les noves generacions que estan acostumades a la immediatesa del món digital. Però, a més, també s'ha vist que pot suposar una gran reducció de costos a l'eliminar certs intermediaris, alhora que dona publicitat d'aquestes transaccions i prevé també la corrupció en països que no estan desenvolupats, perquè aquests registres virtuals no poden ser modificats, de manera que es pot anar comprovant que tot estigui correcte. I a l'eliminar aquests intermediaris no hi pot haver riscos, també, o falta de confiança en les dues cares? I tant. En l'actual estat de la tecnologia, sí. Per exemple, aquestes iniciatives que estan sorgint no fan un control de les parts, és a dir, en moltes ocasions ens trobarem que no sabem realment qui és el venedor, qui és el comprador, i això, a part dels problemes generals de prevenció del blanqueig de capitals que pot comportar, a nivell del consumidor pot suposar, primera, que no tinguéssim certesa, pot ser, de si el venedor és realment propietari d'aquell habitatge que ens està venent. Que no tenim un certificat, no? Clar, no hi ha una interconnexió en el registre de la propietat actualment. Llavors no tenim aquesta certesa. A més, el no saber a vegades la identitat de les parts, no es pot fer un control de la capacitat. Imaginem un menor d'edat que vol vendre un habitatge o el vol hipotecar. És complicat. A part d'això, òbviament, podria haver altres riscos perquè està, ja us he comentat, la tecnologia desenvolupant-se, però bé. Des de la Càtedra d'Habitatge estem liderant un projecte per analitzar aquests riscos i veure quines podrien ser les seves solucions. Tot això sempre tenint en compte que un avenç tecnològic o una major facilitat o reducció de costos mai pot anar en detriment dels drets dels consumidors, que en l'actualitat molt del rol que s'està donant a terme per part dels notaris i els registradors que garantitzen que tot el procés sigui correcte. Clar. I aquest projecte té una data límit o quan, fins sí, quan l'executaran? Fins final d'any. Llavors tindrem uns resultats. Exacte, i ja tindrem a veure com aquesta tecnologia, quines són aquelles mesures que poden fer que es desenvolupi la tecnologia en l'àmbit de l'habitatge, però sense perjudicar els consumidors. Doncs a Rosa Maria García Teruel, investigadora de la Càtedra UNESCO d'Habitatge de la URB, ens quedem a l'espera de conèixer aquests resultats. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Bona nit.